El Club Vallesà de Rítmica va néixer fa dues dècades a Granollers. Després va instal·lar-se a Cardedeu i l'entitat va passar a dur el nom de la vila. D'això ja en fa 15 anys. Actualment, el Club Esportiu Vallesà de Rítmica de Cardedeu s'organitza en base a dos grans pilars, l'escola i el club. Les 35 nenes que conformen l'escola entrenen dues hores per setmana i treballen sobretot les condicions físiques per convertir-se en bones gimnastes. Aquelles que apunten maneres passen a formar part del club i comencen a entrenar 9 hores a la setmana amb la mirada posada en la competició. A dia d'avui, una de les preocupacions més grans de l'entitat és el pressupost de què disposa. És tan ajustat que han de fer panys i mànigues per cobrir les necessitats del club. Si poguéssim tenir material esportiu per ja poder entrenar en condicions, després la moqueta que tenim, per exemple, de competició, que ja comença a estar una mica trotinada, però clar, són tot molts calés. Llavors allà estem, com diem, fent calaix, no? I després, quan entrenem, tenim l'equip de música, que necessitem un per escola i un per competició, a la que se'ns espatlla, tremolem, perquè és que anem just amb les quotes i la subvenció a l'Ajuntament, cobrim per pagar entrenadores i poder guardar per si ens ve un mal de panxa, diguem. Més enllà dels problemes econòmics, el club mira el seu futur amb optimisme i té ben definit el seu objectiu esportiu prioritari. Pensem que les nenes que tenim actualment tenen bones condicions físiques, que passa que, clar, que necessiten entrenament. No és només l'entrenador de rítmica, és una base de ballet, vull dir que realment tenim moltes necessitats. Però a la llarga jo penso que si segueix treballant seria un bon objectiu, el poder arribar a Copa Catalana. Actualment el Vallesà Rítmica Cardedeu participa en campionats escolars en les categories de prebenjamí, benjamí, alaví i cadet.